Moltes gràcies, Patrícia. Bé, i passem ja a la darrera part, que és el lliurament de premis i beques. I per entregar les beques, començarem per les beques predoctorals. Demano a la Cira Franquero, cap de mecenatge del BIR, que pugi i que porti tota aquesta part d'entrega. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per ser aquí un any més, tornant a la normalitat i amb cares noves i molta gent que s'ha incorporat de nou, el qual d'entrada sempre són motor de canvi i de seguir endavant. A mi em fa especial il·lusió sempre presentar aquestes beques perquè les beques d'Amics del BIR són les beques que són possibles gràcies a la col·laboració de moltes petites persones anònimes, petites o grans, però que amb la seva petita aportació fan possible que estudiants puguin realitzar aquí la seva tesi doctoral. M'agradaria cridar aquí a l'escenari el Gerard Serrano Gómez, del grup de recerca en microbioma de l'àrea de malalties digestives i hepàtiques, i la Sara García Ortega, del grup de patologia molecular i translacional de l'àrea d'oncologia, per tal que pugin en representació de tots els seus companys i rebin del diploma acreditatiu. I a més, no només gràcies a les persones anònimes podem entregar beques i becar estudiants, sinó que aquest any em fa especial il·lusió que ens acompanyi aquí el senyor Francisco Palau, de la Fundació Palau Francàs, per fer entrega de la beca Palau Francàs, que porta el nom de la Fundació. I crido a l'escenari la Berta Páez Montserrat, del grup de recerca en malalties neurovasculars de l'àrea de biologia vascular i metabolisme, per recollir el diploma acreditatiu de la seva beca. Sí, això estem. Moltes gràcies als col·laboradors i també felicitats als guardonats. I ara passem ja a la darrera part, que demano que pugi la Imma Hernández, directora de Comunicació, Estratègia Corporativa i Atenció Ciutadana del Vall d'Hebron Hospital Campus, que farà de moderador del lliurament dels premis als guanyadors de pòsters i beques. Imma? De moment, cap d'unitat de comunicació. Bon dia a tots, bon dia als que esteu aquí a la sala i als que ens esteu seguint en streaming. En primer lloc, vull agrair als 98 participants de la sessió de pòsters aquest any. Tenim 24 pòsters que s'han presentat a infermeria, 13 a la categoria de residents, 11 a la categoria postdoctoral i 50 a la categoria d'investigadors predoctorals. Però abans de fer l'entrega dels premis, vull donar les gràcies també a tota la comissió organitzadora d'aquesta sessió de pòsters i a tots els membres del jurat. I també, un any més, vull donar les gràcies a Roche per la seva contribució que ha fet possible també la celebració d'aquesta jornada. Us explico la mecànica. A partir d'ara farem entrega dels diplomes i els xecs, farem una foto individual en cadascuna de les persones que pujaran a l'escenari. En acabar cada categoria fem una foto de grup i després us moveu cap a la part dreta de l'escenari fins al final que farem una foto amb tots els que han resultat premiats. Comencem per la categoria d'infermeria. Sisplau, Maria Àngels Barba, directora d'infermeria, puja a entregar els diplomes.
Ferran Briansó, Innovation Project Manager de Roche Diagnostics, farà l'entrega dels xecs. El tercera premiada ha estat Sandra Ponce Ruiz, del Servei de Cirurgia Ortopèdica i Traumatologia. El seu treball ha estat Sexualitat i artroplàstia total de maluc. Som capaços de millorar la qualitat de vida sexual de les nostres pacients? Endavant. Al mig, sisplau. Vinga. En segona posició, Eva Fernández Mondragón. Espera. Infermera del Pla d'Atenció al Ciutadà i de Treball Social amb el treball Intervenció... Treballadora Social Sanitària amb el treball Intervenció... El seu treball ha estat Intervenció Psicosocial en situacions de violència masclista a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Les companyes de l'Eva, podeu començar a pujar. Ràpid. Mentre fem la foto, us vaig avançant qui ha estat el guanyador de la categoria d'infermeria. Ha estat Luis López Pérez, infermer de servei de malalties infeccioses i membre també del grup de recerca en malalties infeccioses. El seu treball ha estat avaluació i resultats de la consulta de triatge avançat, liderada per la infermera especialista en infeccions de transmissió sexual. Entreguem el diploma i el xec al guanyador, Luis López Pérez. I per últim fem la foto de grup amb els 3 guanyadors de la categoria infermera. Fem la foto de grup, sisplau. Lluís, Sandra i Eva. Moltes gràcies. Passem a la categoria de residents. Entregarà els diplomes la doctora Mònica Rodríguez, directora de docència de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. En aquesta categoria hi ha hagut 2 premiats. El segon premi ha estat per Martí Vivet Escaler, és membre de la Direcció de Sistemes d'Informació i Suport a la Gestió
i del Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia. El seu treball ha estat Analysis of Failed Appointments at a Tertiary Hospital. Endavant. Espera, sisplau, a l'escenari, Martín. El guanyador de la categoria de residents ha estat Martín Huerta, del Servei de Cirurgia Hepatobiliopancreàtica i Trasplantaments. El títol del seu treball és Preoperative Indocyanine Green Administration Improves Detection of Malignant Liver Tumors. Enhorabona. Fem la foto del grup, sisplau. Gràcies. Passem ara a la categoria d'investigadors postdoctorals, on també hi ha hagut 2 premis. Lliurarà els diplomes al doctor Albert Salazar, gerent de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. El segon premi ha estat per Núria Martínez Gil, del grup de recerca de Medicina Genètica, pel seu treball variant miscens en el gen LRP6 associada al fenotip d'alta massa òssia. Endavant. Podem fer la foto sense mascareta? Gràcies. La guanyadora de la categoria postdoctoral ha estat Mònica Duran Fernández, del grup de recerca en fisiopatologia renal, pel treball CIC5 de Dense Disease 1 Causing Gen, Controls Collagen Production and Release in Renal Epithelial Tubular Cells. Enhorabona. Endavant. Fem foto de grup de la categoria. I per últim passem a la categoria d'investigadors predoctorals. En aquesta categoria hi ha hagut 3 premis. Lliurarà els diplomes la doctora Begoña Benito, directora del VIR. En tercera posició ha estat Meritxell Boada Pérez, del grup de recerca en pneumologia, i el seu pòster ha estat Discordance between humoral and cellular immune responses to cytomegalovirus infection in CMV seropositive patients. Endavant. En segona posició, Marina Bataller Fernández, del grup de recerca biomèdica en cèl·lules mare de càncer, i el seu pòster ha estat A Study of 1433 Sigma, a protein potentially involved in chemoresistance in head and neck squamous cell carcinoma. Endavant. I la guanyadora de la categoria predoctoral ha estat Alba Nicolau Vera, del grup de recerca de malalties neurodegeneratives, amb el pòster Crosstalk between alpha-synuclein and neuromelanin exacerbates Parkinson's disease pathology in melanized tyrosinase expressing rodent. Enhorabona.
foto de grup de la categoria. I ara fem una foto de grup amb tots els premiats. Podeu pujar també a l'escenari tots els que heu lliurat els premis, doctor Albert Salazar, doctora Mònica Rodríguez, Maria Àngels Barba. Moltes gràcies i enhorabona a tots. I ara, abans de tancar la jornada, vull fer un apunt amb una mica d'un toc d'humor. Haureu vist que ahir a Pavelló Docent i avui aquí a l'entrada d'aquesta sala hi havia un panell amb uns gomets on se'ls feia unes preguntes per veure una mica quin és el perfil del personal del BIR. Hem fet una mica de recompte d'aquests gomets i us podem dir una mica quin és el perfil de professionals del BIR. Tenim que el perfil BIR menja pizza i sushi. En el cas de pizza li agrada de 4 formatges. En el tema d'esports anem una mica entre running, yoga o res, o no fan esport. Si han d'anar a un karaoke, demanen cantar Mamma Mia. Per ells, la millor sèrie de la història és Breaking Bad, i si s'han de quedar amb una frase que els defineixi, dirien que la ciència és una cosa meravellosa si no has de guanyar-te la vida amb ella. I ara sí, ja donem per finalitzada la 7a jornada científica i 26a conferència anual de Vall d'Hebron. Gràcies a tots els assistents, els que esteu a la sala, els que ens esteu seguint per streaming. I recordeu que a la sortida, a la planta 11, trobareu el calendari de planning del 2023 i podeu fer una copa de cava. Gràcies a tots.